En aquest problema tenim una altra vegada l'aplicació de la segona llei de Newton i en aquest cas ens diu que un cos té 10 quilos de massa i sobre ell actuen dues forces en la mateixa direcció i sentit. Una d'elles val 50 newtons i la resultant de dues forces val 80 newtons. Primera pregunta, quin valor té l'altra força? I segona, quina acceleració adquireix el cos? Anem a suposar que tenim una primera força, que és la força que hem dit que era de 50 newtons, força 1 igual a 50 newtons, i sabem que en la mateixa direcció i sentit, és a dir, que seguint aquesta fletxa tenim la resultant de les dues forces, i la resultant val 80 newtons. És a dir, tenim que la resultant, si és de 50, la resultant, que pot ser aquesta, és de 80 newtons. Força resultant 80 newtons. Quina serà l'altra força que falta? Doncs gràficament ja estem veient que si la força resultant és la suma de la primera força més l'altra força, la força que falta ha de ser esta d'aquí. Esta és la força 2. I ara la qüestió és averiguar quin és el valor d'aquesta força. Si apliquem el segon principi de la dinàmica, que diu que el sumatori de forces és igual a la força resultant i és igual a la massa per l'acceleració, aquí tindrem que la força resultant serà igual a la força 1 més la força 2, i la força resultant em queda que era de més 80 newtons, és a dir, 80 ha de ser igual a la força 1, que val 50, més la força 2. Doncs d'aquí calculem la força 2 serà igual a 80, que és la resultant, menys, perquè se passa restant, 50. Aleshores, la força 2, que és la força que ens falta per calcular, és de 30 newtons. Doncs esta força 2 és igual a 30 newtons positius. I ara queda la segona part. La segona part ens demana l'acceleració del cos. Tornem al principi de la dinàmica. Força resultant o sumatori de forces és igual a la massa per l'acceleració. Doncs el que hem de fer és calcular aquesta acceleració, que serà la força resultant dividit per la massa del cos. Aleshores, l'acceleració del cos serà igual a la força resultant, que és este valor d'aquí, 80 positius, partit per la massa, que és de 10 quilos. I així l'acceleració resulta de 8 metres partit per segon quadrat positius. Això què vol dir? Això vol dir que el cos es mourà cap a la dreta. L'acceleració serà esta d'aquí.